Vinga, explica-ho. Anem a provar... Amb què aneu a provar, Nicolau? Amb el 10. A veure, proveu amb el 10 a veure si us va més bé. A veure si és més fàcil. És més fàcil així? Sí. Bueno, doncs aneu provant, a veure com ho fareu, com continueu ara. Quants en porteu ara? 2. 2 de 10. Nicolau, quan fan 2 de 10? 20. A veure, aneu posant, a veure si arribeu al final. Aneu més ràpid o més a poc ara que abans? Més ràpid. I és més fàcil o més difícil? Més fàcil. Més fàcil. Més fàcil, oi, Juan David? Sí. Si deu més, no... Vaig a pensar més. No n'hi ha més de 10. Si em falten més 10, n'agafem d'una altra capsa, no passa res. Sí. N'agafem de més petits, però que siguin No, grans. podeu agafar els 10 de les capses que vulgueu. Només queda... Agafeu d'una altra capsa, no passa res. Quasi ja queda. Ja no queda més. Espera, són 10 mai. Espera, que s'agafa ui, doncs només necessitem... I ja està? Ja està? Sí? A veure si sou capaços de comptar-ho ara. A veure si sou capaços de comptar-ho. A veure si és més fàcil o més difícil que abans. Què et sembla, Nicolau? Sabreu comptar ara? Proveu? Va. Espera un moment. Vinga, ves posant el dit a sobre i vas comptant. Ara farem 30, 40, 50... Vine cap aquí, vine. Vols tornar a començar? 60... Vols tornar a començar si t'has fet un lío? O vas bé? 70, Vale. 70, 80, 90, 100, 110, 120 i 128. 128? És el que creus tu? Sí? Molt bé.